Com veieu, avui toca els primitius flamencs. Avui el tema d'aquest vídeo serà la pintura flamenca. Qui millor que l'Erwin Panofsky, que amb el seu llibre ja clàssic ens parla d'aquest art, fet al que seria l'actual Bèlgica i Holanda, ja cap al segle XV, més o menys. Però no viatjarem fins a Flandes, sinó que ens quedarem al Museu Nacional d'Art de Catalunya i avui us volia parlar d'una de les pintures de les sales del Gòtic, la Mare de Déu dels Consellers de Lluís Dalmau. Aquesta obra és una de les més conegudes d'aquestes col·leccions del Museu de Barcelona que hem anat visitant al llarg d'aquest any 2020 i que segur tornarem a programar per acabar de descobrir aquestes col·leccions del Gòtic. El que us proposo, a més de parlar d'aquesta pintura en concret, és intentar, entre tots, analitzar o aprendre com podem analitzar una pintura, seguir els passos que normalment des de la història de l'art ens aconsellen a l'hora de parlar d'una pintura. Aquests passos són molt simples. Comencem amb una identificació general que ens situa en quina peça, qui l'ha fet, les idees més genèriques. Després passem a parlar de l'anàlisi formal, que són tots aquells trets visuals de l'obra. Continuem amb temes d'estil, ja que aquest anàlisi formal ens porta quin és l'estil d'aquesta obra, i després parlem de l'autor i del context en el qual es va fer. Podem incorporar iconografia, diferents elements, en funció de cadascuna de les peces. Us sembla que fem un exercici pràctic a través d'aquesta Mare de Déu dels Consellers? Doncs som-hi! Si fem una identificació de l'obra, podríem dir que estem davant d'una pintura a l'oli, sobre taula de roure, que es titula La Mare de Déu dels Consellers i que va ser feta per l'artista d'origen valencià Lluís Dalmau, que va viure al segle XV. Aquesta pintura, força ben documentada, es va produir entre el 1443 i el 1445. És una obra que està signada i datada i, a més, és una obra que coneixem el seu origen. En origen, aquesta pintura estava a la capella de la Casa de la Ciutat, l'antic ajuntament de la ciutat de Barcelona. El 1902 es va decidir que es diposités a l'interior del museu per la seva conservació i per poder compartir amb el públic general aquesta obra mestra de la pintura gòtica del segle XV. Ara ja tenim la peça identificada, amb els grans trets. Ara introduïm una miqueta més a l'obra a través de la seva anàlisi, a través del que seria aquesta anàlisi formal que ens parla de quins elements té aquesta obra. Si ens fixem en l'obra, i jo miro la que tinc amb el meu ordinador, veiem que al centre tenim la Mare de Déu asseguda, amb el nen a la falda, que està en un tron, en un element escultòric de fusta, i a banda i banda hi ha dos grups. A una banda, a la dreta, tenim dos personatges agenollats, amb un altre personatge dempeus que els presenta, i a l'altre costat tenim tres personatges agenollats i una figura femenina també que els presenta. Tenim un primer pla on tenim aquesta línia de figures ben organitzades i en el fons tenim una estructura arquitectònica amb uns àngels o unes figures femenines. De moment encara no entrem en iconografia, ens quedem només amb aquesta presència humana que sembla que estan cantant, tenen unes partitures, tenen les boques obertes i al fons un paisatge. Si us fixeu, hem anat del centre als costats i d'un primer pla a un pla del fons. Podríem anar també del que seria el més petit al més gran o del més gran al més petit. Podríem dir que estem en un espai interior que ens dona un espai exterior i podríem anar descrivint del general al particular també mirant la pintura. És interessant veure que els personatges estan organitzats, hi ha un punt central, hi ha un interès, potser no de perspectiva en el sentit purament italià, de la perspectiva lineal, però sí que hi ha profunditat. El fet d'obrir un paisatge al fons ens dona molta profunditat. Tenim una bona disposició dels personatges amb una certa diagonalitat, que ens introdueix aquesta idea del fons, sense ser un punt de fuga. Encara, tal com aprendrem en època del Renaixement, veiem que és una obra on hi ha molt de detall, en els vestits, a les cares, en els cabells. Hi ha realisme, hi ha molt de detallisme, també observem la presència del paisatge, que no és molt habitual en pintures medievals. Tenim també una gran atenció a l'arquitectura, aquests elements escultòrics del tron de Maria, i el que tenim també és que cadascuna d'aquestes cares, sobretot les del primer pla, són totes diferents. Aquests personatges vestits de vermell són diferents. En canvi, els personatges del fons, els que estan en
aquesta finestra sí que tenen la mateixa cara. Llavors podríem parlar de retrat en una banda, d'altra banda no. Fixeu-vos que la composició està centrada en el punt central, tot ens porta cap al mateix punt, no és ni una espiral ni una creu, sinó que tot conflueix en aquesta figura central i veiem que els colors són rics, són colors potents, amb els vermells, el verd, el blau, i que és una peça que destaca sobretot per aquesta policromia tan rica. Amb aquest anàlisi formal hem parlat una mica dels diferents elements que tenim, hem fet una descripció de l'obra, si preferiu, i ara començaríem a intentar trobar aquests lligams entre el que veiem i amb l'estil de l'obra. El fet de presentar el retrat, presentar paisatge de fons, introduir aquest grau de detallisme, doncs ens porta a parlar d'una pintura d'època medieval, però situada en el gòtic. De fet, la data, 1445, doncs també ens ajudaria a situar en aquest moment històric. També podem parlar de la tècnica. La tècnica és bàsica per establir aquest estil de l'obra i la tècnica és la pintura a l'oli. Això fa també que ens hagi de situar en aquest moment avançat del que ja seria el segle XV, aquesta meitat del segle XV, i aquest moment àlgid de la pintura del gòtic. Només cal mirar els arcs. Són arcs apuntats, propis també de la pintura del gòtic. També el tipus d'escultura que es pinta també ens porta a parlar d'aquest estil del gòtic i a més, si comencem a parlar de l'artista, doncs ja ens aniríem situant encara més en aquest estil gòtic. Específicament, pintura flamenca, perquè en aquesta obra molts dels elements que veiem provenen del nord d'Europa. Si ens fixem en aquest personatge que tenim de verd, és molt semblant al Sant Joan Baptista del Políptic de Gant, que està conservat a la catedral de Sant Bavó i que va ser fet per Jan van Eyck. Si ens fixem en aquestes figures que en el fons canten, doncs podríem veure, per exemple, reminiscències d'aquest mateix retaule, aquest Políptic de Gant, on també tenim figures molt similars. El fet de tenir una figura central, asseguda, amb altres figures del seu voltant, ens porta a altres pintures, com per exemple la Mare de Déu del canonge van der Pale, del mateix Jan van Eyck, i de forma progressiva anem afegint més i més elements que ens porten a trobar un paral·lelisme entre aquesta pintura conservada a Barcelona i aquest estil de la pintura gòtica dels primitius flamencs. Ara que ja hem analitzat l'obra, hem fet una primera identificació, una anàlisi formal, hem parlat una mica del seu estil, anem a introduir-nos en la iconografia. En un primer moment hem analitzat els diferents personatges, hem vist a grans trets que hi ha unes presències humanes. Ara és el moment de posar nom a aquestes presències humanes. És el que ens dona la iconografia, explicar quins són els elements que tenim a l'obra. En aquest cas tenim moltes ajudes, perquè està molt ben documentada l'obra, i a més també tenim una certa tradició i algunes de les figures les podem reconèixer fàcilment. De fet, si us preguntés quina és aquesta figura del centre amb un nen a la falda, automàticament la Mare de Déu. Això és molt fàcil. Si ens fixem en l'altra figura femenina que porta una creu, diríem que és una santa que ha partit del martiri. I aquesta creu en forma d'X, que és l'èculi, ens portaria a parlar de la Santa Eulàlia, que va ser martiritzada amb aquesta creu. I com és barcelonina la coneixem força bé. El personatge d'Ampeus, que porta aquesta túnica verda amb una creu diferent a l'anterior, d'una forma de T, és la típica creu que s'anomena Tau, doncs aquest personatge amb barba ens situaria amb el que seria Sant Andreu. Aquesta possiblement una mica més difícil, però si parlem dels personatges de vermell ja sabríem del cert i podríem assegurar que aquest personatge és Sant Andreu, perquè els personatges de vermell són consellers de la ciutat de Barcelona. I l'elecció dels consellers es feia el 30 de novembre, que és el dia de Sant Andreu, patró dels consellers de Barcelona. Tal com van vestits, veiem que són consellers de la ciutat, porten aquesta gramalla de color vermell, però a més l'obra, que està tan ben documentada, ens permet fins i tot saber qui són aquests 5 personatges. I aquests 5 personatges són el Joan Llull, el Francesc Llobet, el Joan Llunyent, el Ramon Savall i l'Antoni de Vilatorta. Doncs ja veieu que fins i tot tenim noms i cognoms d'aquests 5 polítics que es van voler pintar al costat de la Mare de Déu i d'aquests 2 sants que els presenten. Aquesta tipologia artística
podem parlar d'una sacra conversazione, d'una conversa sacra, d'una conversa sagrada, perquè el que tenim són figures humanes al costat de figures santes, que estan mantenint una conversa entre els límits d'allò possible. Altres elements que podem incorporar a la descripció és parlar del context. Ara ja que hem situat els trets formals, hem parlat de la iconografia, doncs podem començar a parlar del context. Us deia abans que l'obra es va fer entre el 1443 i 1445. De fet, està documentada que el 1443 es fa un document i aquest document és el que ens explica com ha de ser l'obra. I el document ens diu el següent. Lo millor he posat de pintor que en cercar i trobar es pogués. El millor pintor que es pogués trobar era el que havia de fer aquesta obra i aquest document ho signen els consellers aquí representats. També ens deien al document de bona fusta de roure de Flandes, ben endrapat i enguixat. És a dir, fusta que provenia de Flandes, de molt bona qualitat, que estigués endrapada i enguixada, és a dir, que hi hagués una capa de preparació prèvia sobre la qual s'aplica la pintura. I l'element potser més interessant d'aquest document és el que ens diu: afijats segons proporcions i habituds de llurs cossos, en les fats així pròpies com ells vivents les han. Aquesta última frase el que ens diu és que les seves cares havien de ser les seves, les pròpies, tal com les tenen del viu, és a dir, retrat fet del viu. I aquest és un dels elements més interessants d'aquesta obra, ja que aquests 5 consellers, que abans us deia els seus noms, doncs a més estan volgudament retratats a la pintura. Qui està al càrrec d'aquesta pintura? El Lluís Dalmau, un pintor valencià molt interessant, amb alguns documents que ens parlen d'ell, però amb molt poca obra documentada. De fet, se sap que Lluís Dalmau va ser pintor del Fons el Magnànim i el 1431, per exemple, el propi Alfons el Magnànim el va demanar que viatgés a Flandes per posar-se en contacte amb tapissers belgues, amb tapissers flamencs, i a través d'aquests contactes començar un taller, una producció de tapissos a València. També se sap que va ser pintor de cambra d'aquest monarca i és un personatge força interessant, sobretot que el trobarem treballant a Barcelona pels consellers. I com us deia, obres d'ell molt poques conservades. Tenim aquesta Mare de Déu dels Consellers, conservada al Museu de Barcelona, i a prop de Barcelona, a Sant Boi de Llobregat, el 1448, és a dir, després de fer aquesta obra, va fer el retaule de Sant Boi de Llobregat, el retaule central i el més important de la parròquia de la població. D'aquesta obra de Sant Boi de Llobregat conservem la taula central in situ, a la pròpia església de Sant Boi. Tenim una taula, la decapitació de Sant Baldiri, que és el sant al qual s'ha dedicat aquest retaule, conservada al Museu Nacional, però només des del 2017, perquè abans estava una altra col·lecció, i a través d'una compra es va poder incorporar en col·leccions públiques aquesta obra. I la tercera taula que tenim conservada està en una altra col·lecció, que és la que ens presenta el judici. Doncs fixeu-vos que d'aquest pintor podem parlar de 3 obres que estan, o millor dit, 3 fragments en 3 localitats o 3 col·leccions diferents que formen part d'un mateix retaule, la Mare de Déu dels Consellers que ens ocupa, alguna pintura conservada en una tomba de la Catedral de Barcelona i algun petit fragment, però poca cosa més. Tot el que sabem d'ell és a través dels documents i d'aquesta obra, però sí del cert que dins del que seria la pintura del segle XV fet en àrea mediterrània és una de les obres claus, també com un dels primers introductors de la pintura flamenca. I no perquè li explica, no perquè ha vist gravats, sinó que ha anat a Flandes, ha estat allà. I no podem dubtar que va veure aquestes obres que abans jo us citava del Van Eyck. Per acabar aquest anàlisi, on hem parlat una miqueta de tot, també us voldria comentar alguns detalls més curiosos, algunes anècdotes, alguns elements que sempre són interessants quan parlem d'obres d'art, doncs fixar-nos en aquells petits detallets. Per exemple, us heu fixat a l'amulet, el corall que porta el nen Jesús? És un amulet de corall molt habitual al segle XV, segle XVI, segle XVII, i era una protecció davant de l'alta mortalitat infantil. Moltes pintures que presenten nens, que presenten, diguem-ne, els infants,
porten aquest penjoll per tal de parlar-nos del que seria aquesta protecció. Altres detalls interessants és que ens fixéssim en els micos, per exemple, que estan tocant instruments en el que seria la base del tro on està asseguda Maria, o si intentéssim llegir la partitura que tenim al fons, podríem llegir amb molt bona vista el vers 4-7 del Càntic dels Càntics, on es pot llegir tota pulcra és amica mea, emàcula non est in te. És a dir, tota pulcra ets amiga meva i estàs sense màcula. Això ens parla de la virginitat de Maria. I això ho podem veure a través d'aquella notació musical i potser el detall més conegut i el que em volia deixar pel final és que l'obra està signada i datada. A la base del tro podem llegir sub anno 1445 en números romans per Ludovicum Dalmau fuit de Pictum. És a dir, l'any 1445 vaig ser pintada pel Lluís Dalmau. Una de les primeres vegades on tenim la datació i la signatura de l'obra, però no ho busqueu a la part inferior dreta, que és on sempre mirem, que és on habitualment signen els artistes, sinó que hem de trobar aquesta signatura d'aquesta datació introduïda a la pròpia obra, específicament en aquesta base del tro. Si a més tenim els documents que ens ajuden a conèixer l'obra, veieu que és una obra que es pot conèixer i que jo us convido a descobrir en una futura visita que podem fer tots junts al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Fins aviat!